depèn de la longitud, els uneixen, els relliguen en un volum i ja tens un llibre de contes. I així sí que té una voluntat i una filosofia d'unió que perfila tots els 20 treballs. De fet, en un principi hi havia 24 i com que em semblava que podria quedar excessivament gruixut el llibre em vaig llevar 4. Així tot queda substancialment visible la voluntat. La filosofia, tots vosaltres sou professors i la filosofia del conte està molt clara i he intentat seguir-la fins a l'últim minut. La diferència entre un conte i una novel·la, que tots sabeu, són les 3 variables bàsiques perquè un conte pugui reeixir. Un conte, perquè sigui capaç de reeixir, ha de tindre un tren literari molt elevat que t'enamora. Saps que són poques pàgines cada conte i no té l'espai suficient per a que pugui anar enganxant-te a poc. Un conte t'ha d'atrapar des del principi, o bé des del tren literari que té, o bé des de la capacitat sorpressiva que pugui tenir el conte, o bé des de la intensitat narrativa que ha de tindre un conte. Una d'aquestes 3 variables han d'estar en qualsevol conte perquè t'enamores, si no no té el temps ni l'espai suficient per a que, com pugui tenir una novel·la, però ja t'anirà enganxant a poc. I jo he intentat que totes 3 variables apareguen en els 3 contes. He cuidat molt el llenguatge, he fet un recull de contes absolutament unitari on l'enfocament fantàstic amb llepaetes de realisme màgic i fins i tot, si em permeteu també, amb alguna injecció, jo no sé si m'atreviria a dir dadaista, però si no sigui surrealista, que sigui capaç de sorprendre el lector, ho he intentat en diversos contes. A mi m'agraden molt, són contes que el poses a llegir-lo i al primer diu vaig a seguir-li la lògica, i segueixes la lògica i estàs jugant com a lector a interpretar, a veure per on anirà el conte. Normalment té diversos viaranys i t'has acabat el conte, t'ha enganxat en algun d'ells i dius el pròxim no vas enxampar-me. I no tornes a llegir i clar, quan el just o t'has acostumat a anar per un costat, el conte t'espera per un altre i el torna a enxampar. Aquesta capacitat que té el conte de jugar, tots aquests contes, de jugar amb el lector, va ser una cosa pensada en un principi i en uns en major grau i en altres en menor grau, en la mesura que també és variable tot tipus de lectors, és el que està intentant i penso que està bastant aconseguit en aquest aspecte. Després són contes, hi ha 20, suficientment curts com per a que l'enfocament del professor en l'aula a l'hora de treballar-lo pugui donar-li l'enfocament que ell crega convenient. Tanmateix, darrere hi ha una guia de lectura per a que us pugui donar una orientació també per a dir jo no sé exactament què és el que vull fer en aquests contes, doncs hem vist la guia de lectura i probablement alguna de les activitats que hi hagi el pot enxampar. Després, més coses, a tots us vaig passar una ressenya que va fer, una crítica que va fer Manel Alonso, que toco mare. Després també dins del que és la guia de lectura també hi ha una espècie de síntesi de què van els contes. Els contes són molt variables, van des de la cosa més actual que el pugues pensar fins a, que diria, la readaptació de 2 mites clàssics. He agafat els 2 mites, jo probablement serien els mites més reiteratius que estiguen en la societat, com és el mite de Sísif i el mite de Narcís, i tots dos els he recreat des de l'actualitat. El mite de Narcís d'una forma bastant paral·lela, que pots anar seguint-la molt bé, i el mite de Sísif bastant sorprenent. Va ser una ratllada que em vaig plantejar una cosa que ens afecta a tots diàriament. Tot el món, suposa, tenim la sensació contínua d'estar fent una cosa que quan l'acabes de tindre pràcticament acabada, cau davall i torna a començar. Des de la cosa més elemental com pugui ser traure la pols dels mobles de casa, si el planteges la vida des d'aquest enfocament, la vida és una batalla permanent a llevar-li la pols als mobles i la tens perduda, perquè encara que l'has acabat d'una part de la casa el torna a començar per l'altra. Això no deixa de ser el mite de Sísif. En aquest cas el personatge que recrea el mite de Sísif és una persona que naix d'una fotocòpia, pren cos, pren volum